Citelum, gestió i manteniment de l'enllumenat públic, us ofereix els esports. La zona esportiva municipal de la Guinardera acull durant tot el mes de juliol el tercer campus Moisés Hurtado organitzat pel Sant Cuat Esport Futbol Club. Els infants i els jugadors d'aquest club de l'entitat vermell i negre de la nostra ciutat poden gaudir d'un campus d'estiu plenament futbolístic on perfeccionen tot l'après durant l'any. El passe. Un contra un, al chut. chut, la turada. són els elements indispensables que cal conèixer a l'hora de practicar el futbol. Tots ells repassen i es milloren el tercer campus d'estiu Moisés Hurtado organitzat pel Sant Cuat Esport durant aquest mes de juliol. Enguany, el principal canvi és que els jugadors vermell-negres poden gaudir-ne a la zona esportiva municipal de la Guinardera sense sortir de la ciutat, com a les anteriors edicions on s'havien de desplaçar fins a Lliçà. A més del pas cel·lo contra u, el xut o l'aturada, els participants gaudeixen de sessions tàctiques on els entrenadors expliquen pas a pas trucs per millorar. Els grups petits i el treball en equip són els secrets d'un campus que compta amb la supervisió i la coordinació del jugador del primer equip de l'Espanyol, Moisés Hurtado. Tenim la sort de, de tenir el Moisés Hurtado darrere tot això, un jugador consagrat a la primera divisió i que els nens el veuen com una referència i i això els hi fa doncs, estar molt atents quan ell els hi ensenya coses i, i veure's molt involucrats amb ell. Però els coordinadors no són els únics que veuen amb bons ulls la visita del Moisès. De fet, a molts els hi ha causat molta sorpresa. És que ens vam quedar així molt parats perquè no ens esperàvem que vingués, pensàvem que ens ho havien dit per, no sé, perquè ens il·lusionéssim una mica i no sé, bueno, jo em vaig endur una gran sorpresa. Aquest campus d'estiu, a més de fomentar i millorar la pràctica del futbol, vol servir com a desconnexió de la rutina diària. El coordinador del campus ens ha explicat l'objectiu que s'ha marcat en aquesta tercera edició. Òbviament el campus es tracta que els nens desconnectin una mica del que ha estat tota la temporada de futbol o d'altres esports que facin, desconnectar una mica de la rutina de l'escola i venir aquí doncs, a divertir-se sense oblidar doncs, una mica el que és el futbol i fer una part de tecnificació, d'aprendre, una altra de competir, no oblidem que el futbol sempre és competició. L'estès comença a les 9 del matí i acaba a les 5 de la tarda. Durant el matí, la tecnificació centra bona part de l'activitat esportiva i a mig matí s'atura per refrescar-se a la piscina de la floresta. A la tarda, havent dinat, els participants disputen competició en forma de partits per posar en pràctica tot el que han après en un dia de campus. Golf de primer nivell, aquestes són les consignes del Benesto Turfamani que torna a la nostra ciutat aquest divendres i dissabte per oferir un altre cop un espectacle de golf. En aquest cas, les millors jugadores del panorama internacional visiten la nostra ciutat i ho faran en aquest cas amb tres sancoatenques que defensaran el club de golf de Sant Cugat. Parlem d'Andrea Vilarassau, Carla Domingo i Paula Mustienes que representaran Sant Cugat en aquesta prova. El club de golf Sant Cuat acollirà aquest divendres i dissabte el Benesto Tour femení. Les millors golfistes del panorama internacional visiten la nostra ciutat amb l'objectiu de millorar els resultats de l'anterior edició disputada el mes d'octubre, passat on la Zahara Muñoz va aixecar el títol. La malaganya en aquesta ocasió no disputarà la prova ja que es troba als Estats Units jugant al circuit americà, objectiu que persegueixen totes les jugadores que disputen aquest Tour femení que recorre els millors camps de l'estat espanyol. En aquesta ocasió la participació Sant defensada per les golfistes Andrea Vilarassau, Carla Domingo i Paula Mustienes. La golfista Sant Quatenca Andrea Vilarassau, que ha estat present a la roda de premsa, ens ha explicat com veu la seva participació en aquesta prova. Les opcions encara no ho sé, però intentaré fer el millor que pugui i aprofitar l'oportunitat aprendre molt de com juguen els professionals. Aquest divendres i dissabte, les jugadores de França, Itàlia, Suècia, Marroc, Àustria, Holanda, Anglaterra, Dinamarca, Bèlgica i Estònia es donaran cita al camp del Club de Gol Sant Cuat. Algunes de les més destacades són la Gran Canària Emma Cabrera, campiona de la prova Sancti Petri de Cádiz, i la malaguenya Laura Cabanillas, campiona més a Pontevedra. I nosaltres volem tancar la informació esportiva d'avui amb una notícia que ens envia la Rosa Catalán, ja que l'envol l'Olivera de la nostra ciutat ha disputat el torneig MTG Wagen Cup a Alemanya. Els sancoatencs han quedat quarts en un campionat que ha comptat amb la presència d'equips internacionals i amb un nivell molt i molt destacat. Per tant, d'aquesta manera, l'embol i l'esport local que també fan un pas eh, a nivell internacional. Nosaltres d'aquesta manera volem agrair a la Rosa Catalana aquesta notícia que, que ens ha enviat. Nosaltres d'aquesta manera tanquem la informació esportiva d'avui. Que vagi bé.